Molt bona nit, amigues i amics. Gràcies una setmana més per la vostra atenció. Avui tanquem este bloc de programes especials adreçats a la jornada electoral del pròxim diumenge. Recordeu que la passada setmana vam fer una entrevista festera, personal i propera a dos caps de llista per València al Congrés dels Diputats i avui toca fer les altres dos que queden. Coneixerem Anna Botella i Elena Bastidas, PSOE i Partit Popular. Dos dones valencianes, bé, Anna de València, Elena d'Alzira, amb coneixement de les nostres tradicions, amb les quals van mantindre una agradable i distesa conversa. Comencem. La cap de llista per València al Congrés dels Diputats pel Partit Popular és Elena Bastidas, que va ser alcaldessa d'Alzira i que va ser fallera major infantil d'Alzira l'any 1980, amb la qual cosa podem dir, i de fet a l'entrevista ho demostra, que entén molt de falles i que naturalment la festa li agrada i la defensa. Elena, amb un fil de veu d'anar d'entrevista en entrevista, ens va atendre a la plaça Redona de València. Este va ser el preciós raconet de la ciutat que la candidata popular va triar per al nostre encontre. La plaça Redona de València es trobava al centre geomètric de la ciutat quan la van construir. El Clot, plaça Nova, Circular, de la Regència, plaça del Cid i plaça Redona. N'han sigut molts els noms que al llarg de la seva història va rebre este curiós racó del centre de València. Dissenyada per Salvador Escrig Melcior l'any 1837 a un espai urbà vinculat des d'antic al xicotet comerç i en particular a la venda de peix i de carn, avui en dia remodelada i amb la cara ben neta, és punt obligatori per a comprar puntilles, randes, manteleries, elements tèxtils per a la llar. Allí és habitual veure dones elaborant precioses randes de boixets, unes imatges que provoquen que el temps es detinga observant una tradició manual que, per desgràcia, a poc es va perdent. I en eixe marc incomparable, com se sol dir als grans events, ens vam trobar Elena Bastidas, cap de llista per València al Congrés dels Diputats pel Partit Popular. Persona, personatge i política. I no sabem quin dels tres aspectes està per damunt dels altres. També dona casolana, molt valenciana i també molt fallera. Pues estem en Elena Bastidas, del Partit Popular, candidata de València al Congrés dels Diputats. Elena, gràcies per donar-nos uns minuts del teu temps. Quin lloc més bonic que has triat de València? Per què t'agrada aquesta plaça? Bueno, primer jo donar-vos les gràcies a vosaltres que me doneu la possibilitat des de 12 Televisió per a que puga estar compartint encara que siga uns minuts i bueno, en un marc absolutament meravellós com esta plaça Redona, que des de la seva rehabilitació no l'ha visitat tant com jo haguera volgut. Jo sóc d'Alzira, no vinc tot el que voldria a València, però si n'hi ha una part de València que té molt d'encant, i això és precisament la part antiga, la part històrica, està molt proper de la plaça de la Reina, de la Mare de Déu, i bueno, pues aquest costum que tenim dels pobles, no?, de vindre a València, a la capital, passar per la plaça Redona per a poder saludar a la Mare de Déu, pues és algo que jo des de ben menuda ha tingut aquesta tradició i aquest costum. Elena, la tònica que jo vull per a les entrevistes que estic fent als candidats polítics és traure més que el personatge polític, la persona. Aleshores, vaig a fer-te unes preguntes un poc personals. Si tingueren que buscar Elena Bastidas un dia que tu digues me'n vaig a València des d'Alzira i vaig a perdre'm per València, on t'haurien de buscar a València? Bueno, en estos moments jo crec que me perdria en primer lloc per el casc històric de València. Jo crec que tenim una sort importantíssima de tindre un patrimoni cultural, històric, tan impressionant com tenim en València. A vegades ens fixem molt, no?, en el que ens ofereixen o el que tenen en qualsevol punt d'Espanya, o inclús d'Europa o del món, sense tindre en compte o descuidar moltes vegades lo impressionant del patrimoni que tenim els valencians. Per tant, jo crec que si tinguera que perdre en algun moment per València, segurament que estaria per algun carrer disfrutant d'esta meravella que és el Centre Històric de València. Elena, tu tens la impressió en la teua carrera com a política de que la gent que te coneix i que te vota o que no te vota, a qui coneix més, a Elena Bastidas política o Elena Bastidas persona?
Bueno, possiblement per la meva etapa vinculada al CIRA, en la que el component personal és molt determinant a vegades per a votar a un partit o un altre. Tots coneguem casos de persones d'ideologies d'esquerres, pues han pogut votar a una persona de centre, liberal, com soc jo, del Partit Popular en el CIRA. Per tant, aquesta és la primera experiència que tindré, que pot ser que me voten alguna persona o algunes persones per la marca, altres persones perquè també me poden conèixer per la meva vinculació al municipalisme en els últims anys, però bueno, jo crec que ojalà no pogueren també conèixer la immensa majoria de les persones a la persona d'Helena, encara que no tant a la política, per a poder descobrir, no, que més enllà d'una cara coneguda o bueno, com pot ser la meva trajectòria política, pues n'hi ha una persona sensible, vinculada als municipis, compromesa en les seues, en la seua terra, en la seua gent, no? Ojalà, no, pogueren tindre totes les persones aquesta oportunitat i jo també de conèixer-les a tots. Agarrant aquesta valoració que has fet, aquest raonament, com te fa més goig ser votada com a persona o com a política? Pues jo crec que com a persona que estima la seua terra. Jo sóc una persona profundament valenciana, sóc del CIRA, sóc de la Ribera Alta, m'agrada la meua llengua, m'agrada la meua terra, m'agrada tot el potencial que tenim els valencians. I m'agradaria que me votaren per ser una dona. És la primera vegada que el Partit Popular presenta una dona per la circunscripció de València, per ser una dona, compromesa i vinculada a la terra, que ama profundament les seues tradicions i la seua història i que pensen que és la millor manera de poder defendre els interessos valencians és votant a Helena Bastidas. Escoltant-te, has incidit molt del tema de la dona, una dona a la primera volta. N'hi ha hagut algun problema o algun comentari o com s'ha desenvolupat el tema perquè n'hi hagi una dona com a cap de llista del Partit Popular? Perquè no és l'habitual. No, però tampoc és habitual que tinguem una presidenta, com és en el cas del Partit Popular, en la que és la primera dona presidenta d'un gran partit, com és Isabel Bonic, secretària general, i jo una candidata com a dona. Per tant, jo crec que queda a la vista que el meu partit no és partidari ni molt menys de les quotes. Això ho deixem per a l'esquerra. Nosaltres, des del PP, les dones directament entrem a liderar el projecte polític. És el cas d'Isabel, és el cas de la meva persona, i bueno, tantes dones que conformen la candidatura, les diferents candidatures al Congrés Senat de qualsevol província de València, som un partit en el que creuen els valors, en els mèrits, en les capacitats, i per tant jo crec que les dones han d'estar en un puesto primordial. M'has parlat d'Isabel Bonig. El nostre programa va de festes, però tinc que fer-te una pregunta personal. Puc fer-la? Per supost. O que fastidiada. Vale. L'anterior president del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, Alberto Fabra, ara li ha agarrat el relleu Isabel Bonig. No hi ha hagut molt de canvi d'una persona, ho dic amb tot el respecte, de cara als mitjans de comunicació, passiva, correcta, més curt que més llarg, Isabel Bonig és com una mascleta, és, diguem-ne, i salvant les distàncies, la Mònica Oltra del PP. Bueno, Isabel és una persona que també procedeix d'un municipi com jo, un municipi intermig, d'una Vall d'Usot de 35.000, 36.000 habitants, i per tant és una dona també molt pegada a la terra. Molt pegada a la terra i que és de veres que té un caràcter vehement, apassionat, li agrada molt el que fa i li agrada molt defendre els interessos dels valencians. No és una pose. No, no, en absolut. Vale. És una persona vehement, és que tenim la sort d'estar al seu costat. Jo que ara estic en el seu equip de direcció, tinc la sort de capçalar la candidatura, treballe diàriament pràcticament en ella i t'hi puc dir que és una persona vehement, d'unes conviccions molt fermes i que creu en el que diu i creu en els valencians i en les seues possibilitats. Per tant, el que vegeu i el que l'opinió pública pot veure d'ella... És la persona, no el personatge. És una persona, insistís, vehement, apassionada i en tot i en cada una de les coses que ella fa impregna en aquesta passió i en aquest amor que té per la seva terra. Curiositat aclarida. Anem a parlar de festes. Tu eres una dona que exercís de valenciana, vens d'una terra que és la segona potència fallera després de València, que és el CIRA. Vaig a fer-te una correcció perquè si no el meu poble me matarà. A veure. Si tinguérem en compte la ràtio comissions falleres, número d'habitants, el CIRA seria la primera potència. La primera potència en falles. Sou interès turístic nacional. Per a quan l'internacional? Bueno, en això estem. Celebrarem ara fa 10 anys, no?, la seva declaració, i jo crec que tenim la sort de tindre dos festes d'interès turístic nacional, la Setmana Santa i les falles. Els dosels. Els dosels estem encara en tràmit de bé d'interès cultural. Saps que encara no han anat a veure-los?
Pues te emplace, quedarás convidada ahora mateixa para poder visitar dimecres sant en mi y en toda la corporación y en todos los invitados del Ayuntamiento de Alcira para que puedas comprobar en primera persona esa auténtica maravilla que fa diferente la Semana Santa de Alcira de la resta en todos los meus respetes. Pero si tenemos un elemento diferenciador de la Semana Santa es precisamente el nuestro docés. Yo tengo molt de cariño y molt d'estima als fallers de Alcira. Yo voy a ser mantenidor de Adela Giner Pellicer. No me recuerdo el año, era Pere Grande encara. Socialista. Serien el 90... 90 molt. 96, 97, 90, crec recordar. Estava jo encara en Canal 9. I saps que tinc la medalla d'argent de la ciutat i la d'or de la Junta Local Fallera. Parlant de falles, si tingueres el poder de canviar algo de cara a les falles d'Alcira o de València, li falta algo o li sobra algo a la festa fallera? Jo crec que és de veres que jo que he tingut la sort de ser durant molts anys fallera, jo va ser inclús fallera major d'Alcira, era molt xicotet, en l'any 80 va ser fallera major infantil d'Alcira. De quina falla? De la falla del Mercat. Ah, hombre, el Mercat, falla de secció especial, categoria especial. La falla del meu barri i la del meu cor, perquè encara que no s'exigís de fallera i en la meva etapa d'alcaldessa tenia que ser evidentment neutral, però bueno, una sempre té el seu coret en la seva falla de menuda. Jo vaig començar de fallera en 5 anys i ho vaig deixar en 20 i algo, vaig estar estudiant oposicions i ja ho vaig deixar aparcat. I és de veres que quan una té la possibilitat o una té la possibilitat de valorar-ho des de dins i des de fora, és de veres que mos sona amb molta visceralitat, no? Com les falleres i les falleres defenen el mode de les falles. Així és que no canviaries res. Jo crec que no, perquè només una persona que pot comparar-ho, perquè està dins i és fora, s'entren la passió, l'entrega, la visceralitat en moltes ocasions en el que se defen el món de les falles. Jo he presenciat discussions entre germans, familiars, amics, per si una falla o un premi otorgat a una falla era o no mereixidor del primer premi, però discussions sèries. Sí. I el que no aconseguir les falles i el futbol, no? a la part, però jo crec que no aconseguir res més en este món. Per tant, és de veres que a vegades significa molta visceralitat, molta passió, però això no pot entendre-ho el que ha estat també dins i pot també respectar-ho i entendre-ho quan està fora, no? No sé si tens elements de judici per a parlar de la següent pregunta que vaig a fer-te, que ens adreça a València, a la Festa Fallera de València i la candidatura de la Festa de les Falles com a Patrimoni Material de la Humanitat. D'acord? S'ho mereix? Estem en això? Bueno, jo crec que no solament les falles de València, te tinc que dir en honor a la veritat que les falles d'Alcira, que es falla més que centenària, també estem immersos en aquesta declaració de patrimoni de la humanitat, com també estem en el tema de la tamborada, que som juntament en Alcora, i estem també a Patrimoni Material de la Humanitat, però és de veres que les falles de València, junta en 4 de falles de la província de València, estem optant a aquesta declaració. Això seria un revulsiu des del punt de vista turístic impressionant, extraordinari. Si n'hi ha alguna cosa que maneja el turisme i l'economia dels valencians, és un puesto molt important el tema de les falles, en el qual això ens donaria una projecció internacional i mundial impressionant i que reforçaria un aspecte tan important per a nosaltres com és el turisme. Te poso en un compromís si te demane que em facis una valoració sobre l'actual equip de govern de l'Ajuntament de València, regidoria de festes, Pere Fuset. Canvi de l'anterior corporació, de l'anterior president de Junta Central Fallera a l'actual? Bueno, la veritat és que pareix que no han començat en bon peu. Jo, per lo que sé, puc llegir en els fallers que conec de València, alguns són del meu partit i altres no són del meu partit, és de veres que ha tingut unes decisions que no s'entenen, no? Perquè han sigut tradicions, han sigut històrics, per exemple, el tema dels poemes, no? De l'ordenat i algunes coses que no se tenen necessitat de crear problemes en una cosa que ha funcionat bé històricament, les falles, no? Que són al final soberanes, tenen el seu òrgan de direcció. No és perquè són de compromís, sinó... No, segur? Jo, si ho fan bé, però en el meu poble, per exemple, la gent de compromís no és molt fallera. Sempre s'han queixat molt del tema dels ruïdos, del tema de les molèsties als veïns, i jo parlo del que conec, que és el meu territori, però sí, en València crec que s'estan prenent decisions en el món de les falles sense respectar l'autonomia del món de les falles, que jo crec que és per a mi primordial. Jo sempre ho he fet en el meu poble i jo crec que així el tripartit hauria que també seguir aquest model o aquest patró. I crec que no val la pena crear fronts, crear problemes on les coses funcionen. I crec que el senyor Fuset està creant i obrint fronts que per a mi és innecessari.
¿Coneixes la resta de festes de la Comunitat Valenciana? ¿Has estat en Fogueres o la Madalena de Castelló? Ha estat en Fogueres, ha estat en la... T'ho has passat bé? Jo sóc algantí, eh? Ah, sí. A veure què dius. Ha estat molt bé i, a més, ara s'han estetat... Me vas a disculpar que sempre resculis que el meu poble, el Cira, però és de veres que tinc, no, està molt bé. Està que molt tinc bé la que sort de que la Vella del Foc, que mai havia vingut al Cira, a la presentació de les Falleres Malxors, estan venint en els últims anys, algo que a mi personalment sí. M'ompli de satisfacció, perquè crec que és una festa molt bonica, que n'hi ha que visitar per a poder parlar en coneixement, perquè uno quan ho veu des de fora, la televisió, en els mitjos, ho veu d'una manera, però quan està allí present, sí. No? En aquest desplegue impressionant, crec que val la pena conèixer-los. Per tant, és algo que m'ha possibilitat estretxar encara més els llaços entre el Cira i Alacant i que, bueno, per a mi és una sort tindre aquesta riquea turística, festiva, cultural, com tenim els valencians. Anem a endinsar-nos ja en temes un poc més polítics. A mi m'agrada molt el que havíem comentat al principi, deslligar de la imatge del polític i conèixer més a la persona. Elena Bastidas, el seu dia rere dia, se lleva de damunt el traje de política quan està fent la compra, quan està en casa, quan està parlant de falles, o tu portes sempre damunt el traje de política? Deslligues un personatge, el personatge de la persona? Jo sempre he sigut una persona molt natural i molt transparent. Les que me coneixen de la meva trajectòria en el meu municipi saben que jo soc el que se veu, soc el que n'hi ha, i que per tant, bueno, per la meva condició d'alcaldessa, ha estat 12 anys en el Cira, possiblement ha sigut alcaldessa les 24 hores del dia, perquè me n'anava... Això no és esgotador? Bueno, pues si te ho agarres en deportivitat, jo crec que és algo curiós, no? Estàs en Mercadona, mira ara que te veig, lo de la frase mira que te veig, sí. És algo molt, molt típic, no? I ha tingut la circumstància, l'oportunitat de poder en els anys d'alcaldia en el Cira exercir precisament perquè al final els alcaldes som representants o responsables públics que estem més a prop del ciutadà. Per tant, jo sempre soc i assegur el que n'hi ha, el que veu, i que no puc deslligar a la política de la persona perquè jo soc els meus defectes, les meves virtuts, soc el que ara estàs veient, el que els espectadors que estiguen mirant aquest programa poden veure, per a bé o per a mal, però soc sempre persona per damunt de política. Què és el que defensarà Elena Bastidas a Madrid? T'aplegaràs a la disciplina de partit o pots tindre la llibertat de que eixa Elena Bastidas que jo estic coneguent vehement, propera, valenciana, puga decidir això m'agrada, això no m'agrada? Què és el que defensaràs a Madrid? El més important és canviar el model de financiació. En això esteu tots els partits d'acord? Estem d'acord, el que passa que altres no votaven ni estaven en la mateixa posició que estàvem nosaltres en ara. Vull recordar quan Alberto Fabra era president de la Generalitat, que quan nosaltres estàvem, inclús el Rajoy en el govern d'Espanya, reclamàvem un nou model de financiació i n'hi havia partits com pot ser PSOE, com pot ser Compromís, que no estaven al costat del Partit Popular. Si ara estan en la nostra postura, benvinguts siguen i tinguem una veu única per a defendre els interessos en definitiva dels valencians. Jo crec que hem d'anar en una veu tots els valencians per a defendre i canviar aquest model que se va aprovar en l'any 2009 per un govern socialista i que se té que revertir necessàriament per a poder tindre algo que ens pertoca i que mereixem els valencians. Una financiació adequada, una financiació justa, que portem reivindicant molts anys i que puga apuntar en aquests 5 milions d'habitants que som en l'actualitat els valencians i que ens venen negant sistemàticament en els últims 6 anys. Aleshores, estàs d'acord en la proposta de Ximo Puig de demanar que se torni enrere els pressupostos generals de l'Estat per a cobrir aquesta infrafinanciació de la Comunitat Valenciana? Jo crec que Ximo Puig ha comès un error garrafal. Estem en campanya electoral, jo crec que ell vol marcar territori, les enquestes donen a Compromís possiblement un resultat que molt millor que el seu partit, que és el Partit Socialista, i que per tant té que marcar d'alguna manera un lideratge polític que evidentment no té. Si algú sabem és que ens dediquem a la cosa pública, és que si n'hi ha alguna persona o algun partit que governa en la Generalitat, això és Compromís Podemos. I que per tant jo crec que és un obedís més a un recaet o a un missatge intern de cara a la seva coalició de govern que més de cara als valencians. No és de rebut el que pugui plantejar o vulgui plantejar un recurs
un recurs contenciós, un recurs d'inconstitucionalitat en contra del govern d'Espanya. Això és d'una deslleialtat, jo crec que assombrosa, impressionant, i que només se pot entendre en clau política, interna i perquè estem en unes eleccions electorals. Però que no tinga duda ningú problema Ximo Puig ni ningú partit polític, que jo sóc una persona molt peleona, mai he recibit una ordre, mai, i porto molts anys en el meu ajuntament, de ningún dirigent del meu partit, per dir-me en cada moment què és el que tenia... Estàs deslliçant la idea de que a lo millor pot arribar un moment en el que entren en conflicte els teus ideals i la disciplina de partit? No, perquè precisament Mariano Rajoy, que està visitant molt sovint la nostra comunitat en els últims temps, ja ha dit públicament, s'ha compromès públicament, que una de les coses que m'emprendrà quan s'inicia la nova legislatura del 2016 serà reformar i aquest model de finançació per als valencians. Ho ha dit públicament, no solament Montoro, publicant, no?, totes les balances, tota la infrafinanciació que tenim els valencians, sinó el propi president del govern, que ara en aquests moments és candidat a la reelecció, però ja ho ha dit públicament, ho han dit des del PP de la Comunitat Valenciana, i que per tant ara el que pertoca és que tots els grups que venim de València, de la circunscripció de València, puguem tindre una única veu per a reclamar, siga el govern que siga, que serà del PP, però siga el govern que siga, després de les urnes, després del dia 20, puguem tindre aquesta finançació necessària, merescuda, imprescindible per a poder sobreviure, no?, en aquesta comunitat. Em crida molt l'atenció la teua fermesa i la teua fidelitat als teus caps. Dius, el govern serà el del PP gràcies a Ciutadans? Bueno, això n'hi haurà que veure, si tenim que dependre de grups ciutadans, jo crec que estem més a prop, no?, del Partit Socialista, no n'hi ha més que veure, no?, com estan votant en Andalusia, recolzant-los a pesar de lo que està passant en Andalusia, la comunitat té més desocupació, en el cas de corrupció tan flagrant com és el cas del Ceres, jo crec que el senyor Rivera no pot ser la solució per als valencians, quan ha reconegut públicament que no és la Comunitat Valenciana la pitjor financiada d'Espanya. Per tant, no pot aportar ninguna solució als valencians quan no reconeix la major. No pot ser que doni o aporte solucions a Mariano Rajoy quan està negant el més primordial per als valencians, que la seva infrafinanciació. Elena, dos idees en tot el meu respecte. No és massa arriscat parlar de corrupció d'altres partits quan tots sabem que al Partit Popular pues, també hi ha un percentatge prou significatiu de casos de corrupció. I la segona idea, Ciudadanos no és la marca blanca del PP? Per la primera qüestió, el tema de la corrupció, jo crec que evidentment si algo mos ha... La gent està molt cansada. Si algo mos ha avergonyit als del PP són els casos de corrupció que lamentablement han enturbiat, no?, esta imatge, no?, que s'ha volgut donar per part d'alguns també del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Jo crec que en el Partit Popular en aquests anys han fet totes les reformes, més que ninguna de regeneració democràtica, que en tota l'etapa democràtica. Han modificat la llei de financiació dels partits polítics, han fet també totes les reformes legislatives encaminades en dos objectius, per sintetitzar-te. Uno, és que el que la faça la pague, i el que roba té que tornar fins a l'últim cèntim d'euro. I això són les dues premisses, els dos objectius de totes les reformes legislatives mampreses per el Partit Popular. Dit lo qual, és de veres que mos avergonyis i han demanat disculpes, han demanat perdó per aquests casos, que insistís, és que més mos preocupa, és que més mos avergonyis són a nosaltres, els del PP. I la segona... Compromís. Marca blanca del PP. La segona qüestió és que... Alguna reunió amagada, anem a crear una marca... afín a nosaltres per si no eixin votats que tinguem els mateixos interessos. Jo crec que tots... Parle de Vox Populi. El que vulgui votar al Partit Popular, que no s'enganyen, té que votar al Partit Popular. Ciudadanos ni ha sigut ni serà la marca blanca del PP ni molt menys, ni ha que veure els resultats, el balanç, ni ha que veure també aquesta coalició que està funcionant d'una manera evident i pública en Andalusia, donant-li suport a uns pressupostos, també en uns casos de corrupció molt importants i tenint una vara de medir en Andalusia completament diferent a la resta d'autonomies on també se dona un apoyo extern com pot ser Múrcia, com pot ser la Comunitat de Madrid, no s'està tractant de la mateixa manera. I això evidencia que el Partit Compromís està molt més a prop del Partit Socialista que evidentment del Partit Popular. I un únic dato també,
no pot ser tampoc la marca blanca. N'hi ha que recordar que Ciudadanos va estar en les eleccions europees en un partit d'extrema dreta com era Libertas. Per tant, no podem donar tampoc lliçons de centralitat perquè ahí està la història i la història de les eleccions bueno, anant en un partit d'extrema dreta com és Libertas. No la tinc en el guió, però te la tinc que fer. No tindria més poder estant al capdavant, estant a punt d'entrar en una dinàmica electoral tan polaritzada, tan diversificada com aquestes eleccions, no tindria més poder o més potència el PP amb Soraya que no amb Rajoy, que a lo millor pateix desgaste? Jo crec que Rajoy n'hi ha que conèixer-lo. Jo he tingut també la sort de coincidir aquests dies en ell i és una persona que en la distància curta guanya moltíssim. Ja, però no se pot permetre el luxe d'arribar a la distància curta a tota la gent que el va votar. Desgraciadament, ojalà, no? Bueno, jo crec que ha tingut ara, per exemple, en el tema de que el programa de Bertín. El programa de Bertín, que crec que pare que és una anècdota, pues, també ha costat i ha donat una imatge més real de lo que és Mariano Rajoy. Mariano Rajoy no ho va tindre fàcil perquè va tindre que lidiar en una situació molt complicada. Però Mariano Rajoy no anirà a un debat i anirà a Soraya. Bueno, anirà Mariano Rajoy a un debat que sempre han protagonitzat els presidents de govern. És que tenim que veure també un poc la història per saber que tots els presidents de govern que han optat a la reelecció només ha debatit en el principal partit de l'oposició. Felipe González, José María Aznar, José Luis Rodríguez Zapatero i Mariano Rajoy. Només el president de govern ha debatit en el màxim líder de l'oposició. Torne. I, a més, aquest debat, perdona, per aclarir, sí. A quatre, que s'està ficant de moda, no entenc que un partit, un debat a quatre, en meres encuestes o sondejos electorals, és que Ciudadanos i Podemos no s'han presentat mai a les eleccions. Bueno, però són potències en alça. Bueno, però de moment no són res. Ara per ara. Ara són només encuestes, són datos d'unes encuestes, però la realitat és que en el Congrés dels Diputats no tenen cap representació i s'està discriminant sistemàticament a dos grups, entre ells valencians, que n'hi ha valencians, com és UPyD i com és Esquerra Unida, que són, i en aquests moments tenen representació parlamentària i no estan acudint. I jo sé si té que debatir o se debatixen tots o només els dos principals partits d'este país. Estem acabant. Torna'm a contestar-me o matisa'm més, que no m'ha quedat clar. No seria millor Soraya? No, jo crec que, sincerament, segur? Soraya és una grandíssima... Una dona jove, una dona que té... Temps haurà, eh? Temps haurà. Temps haurà perquè... Ui, estàs adelantant-me alguna cosa? No, perquè jo crec que en el futur, ara Mariano Rajoy va ser president del govern, però jo crec que Soraya ha fet un extraordinari paper de número 2 i ella mateixa ho va reconèixer públicament, que ella està en el projecte del PP per ajudar a Mariano Rajoy. Això és un dato molt important per a quan algú, no?, està quasi dels mitjos de comunicació, el cubre, no?, si podria ser una successora, i per què no? Però en aquests moments és impensable. Tenim el principal i el millor candidat que se pot tindre, una persona amb experiència, que ha demostrat que en el pitjor de les situacions, en un país al borde de la quiebra, de la ruptura, del col·lapse financer, bueno, pues ha revertit una situació de destrucció, d'anar a l'abismo, a un país que està en creixement, que està reconegut per totes les institucions internacionals i que està, no, generant ocupació, que és el més important i el que més ens preocupa. I que, per tant, tenim un líder en experiència, un líder, no, que coneix, a més, l'àmbit de l'administració en el sentit ample de la paraula, i altres, per contra, arriben sense cap tipus d'experiència. Helena, moltíssimes gràcies. Vaig a dir-te dues coses. La primera, desitjar-te sort. Moltes gràcies. I la segona, el que diu ma mare, qui isca, qui ho faça bé. Això és el més important, segur que sí. Gràcies, Helena. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I de la València del segle XIX a la València de finals del segle XIV, de la curiosa i encisadora plaça Redona a les monumentals i soberbies torres de Serrans. Allí ens va citar Anna Botella, la cap de llista per València al Congrés dels Diputats pel Partit Socialista. Economia de moviment, ni més ni menys, perquè la seu del PSOE a València està al costat de les Torres de Serrans. Llicenciada en Geografia i Història, Anna Botella es va confiar el seu passat fester a les Falles i amb ella, com els altres candidats, vam intentar atraure la persona que hi ha darrere del perfil polític. Espectacular el lloc que ens va demanar la candidata del PSOE per al nostre encontre, les Torres de Serrans, una de les 12 portes que custodiaven l'antiga muralla cristiana de València. Preciosa mostra de l'estil gòtic valencià de finals del segle XIV. N'hi ha dues teories per justificar el seu nom. Serrans, per ser l'entrada natural que comunicava València amb els camins cap a la comarca dels Serrans, o Serrans pel nom de la principal família que vivia al carrer que porta eixe mateix nom.
Allí ens vam reunir amb esta guapa dona, candidata socialista, llicenciada en Geografia i Història, funcionària de carrera i fervente militant socialista, com va quedar ben reflexat en l'entrevista que ara veureu. Defensora dels seus ideals, valenciana per damunt de tot i objectivament crítica amb la competència política. Així teniu Anna Botella. Meravellosament acompanyat estic al costat d'Anna Botella, candidata del PSOE, cap de llista del PSOE per València. Anna, gràcies per deixar-nos uns minuts del teu preciós temps quan està començant la campanya electoral. La primera pregunta és obligatòria. Per què este lloc de València, per a trobar-te amb mi? Pues este lugar para mí es emblemático, no solo porque son las Torres de Serranos, que es las puertas de entrada a la ciudad y todo lo que eso significa, sino porque yo vivo aquí, justo en esa calle, en la calle Sagunto. Ahí nací, luego he estado viviendo en otras partes de la ciudad, pero ahora hace unos años, también por estar más cerca de casa de mi madre, he vuelto a vivir aquí muy cerquita, en la calle Guadalaviar, justo aquí enfrente. Y entonces esta es justo el recorrido que yo hago todas las mañanas y para mí es algo que me abre el espíritu. O sea, entrar en la ciudad y entrar por las puertas creo que es un lujo para mí personalmente y para la ciudad de Valencia. A mí me agradan este tipo de entrevistas porque el meu programa té un caire festiu i relaxat. Més que parlar amb el polític, parlar amb la persona. I són preguntes personals. Sí. Imagina't un dia que estàs saturada i que dius, vaig a perdre, em vaig a apagar el telèfon i me'n vaig a caminar per València. On t'hauria de buscar? Pues seguramente m'iria a la playa. M'iria a la playa, o m'iria a les Arenas, o m'iria al Saler, o a la Malvarrosa. M'iria a passear. El mar, la verdad es que es lo que más me relaja. Me gusta mucho la montaña y hago también senderismo cuando puedo y todo esto, pero aquí es que está tan cerca, aunque hay esa distancia todavía entre la ciudad y el mar, pero es que es un lujo, lo tenemos tan al alcance y nada, muchas veces con el tranvía, cojo el tranvía, como el famoso tranvía La Malvarrosa, y luego vas viendo a toda la gente, toda la vida de... Me gusta mucho ir en un transporte público donde vas viendo el día a día de las personas, las madres con los niños, yo soy madre, tengo dos hijos ya mayores, pero vas viendo ese día a día de la gente según la hora, por la tarde cuando salen del colegio, por la mañana las personas más mayores. Ese es un lujo, el poderte ir y escaparte y dar una vuelta por la playa y vuelves nuevo. Ese sentido de proximidad, el pases a la teua, al teu treball com a política i repregunte, saps separar Anna Botella persona, Anna Botella política, o portes el traje de política tots els dies? No, yo soy más persona que política. Quizás sea algo atípico. Sí, totalmente. Quizás sea algo atípico, pero es algo que he hecho siempre. Bien, es verdad que yo lo digo, no soy una política profesional, lo que se entiende por una política profesional, no soy una persona que viva de la política de forma continuada. Soy, me considero, una ciudadana con una carrera profesional y con un gran sentido de participar en la política, eso sí. Entonces, en determinados momentos, que se han dado las circunstancias y ha podido ser, pues la verdad es que siempre con el Partido Socialista, he colaborado con el Partido Socialista, pues en aquello que hemos visto que el partido pensaba que yo podía colaborar por mi experiencia profesional y yo he sentido que en ese proyecto podía aportar, pues nada, me he lanzado de cabeza. Y eso ha ocurrido como en tres grandes momentos. Ocurrió cuando era muy... bueno, cuatro, o sea, si acaso cuatro con esta. Ocurrió la primera vez cuando tenía unos 30 años en la puesta en marcha de un nuevo modelo, una nueva actividad en la Administración Turística Valenciana, en la época del gobierno de Joan Lerma, fui la directora del Instituto Turístico Valenciano. Después, nada, yo volví a mi vida profesional, que soy funcionaria de la Generalitat Valenciana. Después ocurrió, ya ha pasado un tiempo, con Carmen Alborch, que cuando fue candidata a la alcaldía del Ayuntamiento de Valencia, me invitó para estar en sus listas y nada, y el partido, pues allí fuimos todos. Perdimos las elecciones, pero estuvimos en la oposición cuatro años y fue realmente muy instructivo. Ser concejal en tu ciudad, en tu pueblo, donde te pille, pero vamos, en mi caso era en esta ciudad, aprendí mucho y por lo que dices de proximidad, pues eso te permite que tú eres tú, tienes tu vida, pero estás con los ciudadanos, es un continuo. Y luego ya quizá el puesto un poco más complejo para mantener esa unión, que era el de delegada del gobierno, pues también, si tú te lo propones, lo puedes conseguir, porque es verdad que hay momentos de mucha institucionalidad y muy complejos y muy políticos, pero tú eres una madre de familia, una mujer de tu casa, una hija, y tienes que hacer tus cosas y haces tu vida normal, con total tranquilidad. Desenvolupant-te ese tema de la proximitat, vaig a donar-te l'oportunitat, perquè abans estava parlant en els teus caps de premsa, i jo penso que és molt interessant que els polítics, a banda del seu perfil polític, donen a conèixer a la gent que va a votar-les eixa vessant humà que potser per llunyania dels mitjans de comunicació la gent no coneix. Potser te posen un compromís. Conta'm algun aspecte de tu
com a persona que la gent, el potencial votant del PSOE, no sàpiga i a lo millor puga interessar-li? Bueno, pues realmente es sorprendente. Tampoco me considero una persona así con alguna cualidad muy especial. Yo creo que mi mayor cualidad a lo mejor es estar cerca de la gente, o sea, preocuparme, y lo digo de verdad, o sea, a mí una de las cosas que más me importan son las personas y dedico mucho tiempo, tanto pues en personas que están a mi alrededor, personas mayores de mi entorno familiar que, bueno, pues que necesitan. Yo ahora estoy en una situación familiar que tengo una madre mayor, que tengo además más familia, hermanas de ellas y tal, que son mayores, tengo hijos jóvenes también. Y en ese entorno familiar y personal, la verdad es que tengo bastantes posibilidades de desarrollar una relación personal en la cual pueda ser útil. Con lo cual, pues sí que le dedico un tiempo. Pero vamos, no soy una deportista fantástica, no canto ni bailo, lo cual quizá ahora sea un demérito para estos tiempos que corren, llegar ahí un plato. A mí me encantaría, o sea, tener una cualidad de esas desbordante y poderla aplicar y que la gente le encantara y con eso pues le sirviera para pensar que puedo ser muy buen representante de ellos. Pero yo creo que mi mayor cualidad en ese sentido es preocuparme por las personas. Me lo irás a repetir muchas veces, pero es que es lo que yo, por lo que estoy aquí, realmente. Anna, el meu programa, el programa que jo coordino i dirigís, es diu Festa, Carretera i Manta, i parlem de festes. I te tinc que parlar, te tinc que preguntar sobre festes. Valenciana, vius en una zona on el pols faller se sent, sí, se respira, sí, quasi tot l'any. ¿T'agrada la Festa de les Falles? ¿Tens, sí, alguna vinculació en la Festa Fallera? Pues ahora mismo no soy fallera, pero bueno, como buena valenciana lo he sido. Y de pequeña tengo fotos vestidas de fallera, he ido a la ofrenda vestida de fallera. Y de hecho, pues iba con la falla a Convento Jerusalén cuando era pequeñita, aunque vivíamos aquí en la calle Sagunto, pues las cosas de la familia, un tío mío que él estaba allí en esa falla, pues recuerdo perfectamente, bueno, y vestirme pues hasta los 16 o 17 años. Está molt bé. Sí, sí. Está molt bé. Si tingueres la posició de poder canviar algo de la Festa Fallera, repregunte, ¿li sobra o li falta algo a la Festa de les Falles? Yo creo que, por decir alguna cosa, que todo es mejorable, yo creo que en los últimos tiempos hay que cuidar un poco la convivencia entre el ambiente de la fiesta con lo que es la vida de los ciudadanos que están en la ciudad y durante esas fechas pues tienen que trabajar. Entonces, no todo el mundo puede disfrutar a pleno rendimiento pues, ni de los horarios, ni de quedarse por las noches, ni del ruido que metemos y todo eso. ¿Tens alguna solución? Pues yo creo que sí. Complicado, ¿eh? Bueno, pues es sentarse todos los interesados. De hecho, el otro día también estuve con una de las visitas que hice con la Federación de Asociaciones de Vecinos y uno de todos los temas que comentábamos, una de las cosas que salen es esta. Yo creo que un espacio como es una ciudad, un espacio público, siempre tienes que encontrar, y eso es una tarea de yo creo que en este caso el ayuntamiento es el que lo debería de potenciar y hacer. Se te puede desparramar por un sitio o por otro. Entonces, tú tienes que velar que la fiesta pues disfrute la gente, es una fiesta en la calle, es necesaria para Valencia, genera moltíssima riquesa. Por supuesto, pero no sabemos y ha habido ocasiones en que el tema de las carpas, que ya no son las fallas, propiamente, no son los monumentos falleros, sino que las carpas puestas fuera de lugar o esa invasión que ha ido. Por eso digo que con el tiempo quizá ha tenido un desarrollo un poco a veces en exceso sobre la capacidad de carga que tiene la ciudad, el tráfico, las salidas de emergencia. Yo creo que eso periódicamente quizás será un poco mi pasado también de la delegación del gobierno y los temas de seguridad. Pero yo creo que lo uno no quita lo otro. Entonces sí que habría que tenerlo de vez en cuando un poco controlado para que la gente que, bueno, pues tiene que trabajar en sus días o que viene por trabajo también a la ciudad, pues lo tenga, pueda ser compatible. Has fet referència a l'Ajuntament, continuem parlant de festa, parlant de política, tu no te preocupes. No, jo estic encantada. Continuem parlant de festa, has fet referència a l'Ajuntament, compromís. Què te sembla les accions que estan fent des de la regidoria de festes i presidència de Junta Central Fallera, Pere Fuset, de cara a les falles com a bé d'interès turístic i material de la humanitat? A mí me parece que todo lo que... No he seguido mucho el proceso, pero bueno, sí que sé que hay ese interés de que tenga ese reconocimiento. Y a mí me parece que eso es muy importante. A veces uno se piensa, como todos estos los bienes de la UNESCO, todos estos reconocimientos sobre los valores inmateriales e intangibles del patrimonio que tenemos. Creo que es muy compatible la modernidad. Yo soy una persona, bueno, muy, ¿cómo decirlo?, muy progresista, pero al mismo tiempo que apuesta mucho por la innovación, por las nuevas tecnologías, he trabajado mucho eso en el ámbito de mi labor profesional. Pero entiendo que eso no tiene por qué ser a costa de nuestras tradiciones
de nuestras fiestas y sobre todo de nuestro patrimonio. Yo creo que Valencia, desde el punto de vista del patrimonio, sobre todo el patrimonio arquitectónico, ha sufrido mucho cierto malentendido modernismo y desarrollismo, y muchas edificaciones preciosas y muy valiosas que teníamos pues en los años 60-70 fueron sacrificadas. Bueno, este mismo parque natural del río estuvo a punto de convertirse en una autopista. Entonces eso nos tendría que hacer reflexionar de los valores que tenemos. En cuanto a las fiestas, en cuanto a cualquier otra actividad, fiestas en otros pueblos también que hemos visto, en el Chemesí, que se han reconocido como bien de interés cultural nacional, internacional, hay que hacerlo, porque eso es darle una visibilidad, es darle un foco y además es ayudar a protegerla. Entonces me parece un esfuerzo en el que todas las administraciones deben de colaborar. Anem a parlar de política. Un polític valencià, Anna, a Madrid, què és el que defensarà? ¿Cuál es la teua primera línea de actuación como valenciana al Congreso de los Diputados? Pues obviamente la Comunidad Valenciana, con carácter general y con carácter específico la provincia de Valencia, porque es la que yo moralmente represento. Lo que pasa que es verdad que tal y como está la legislación, somos diputados, según la ley, somos la ley electoral, somos diputados de una circunscripción, en este caso Valencia, pero una vez llegas allí tú te englobas en los grupos que hay en las Cortes. Entonces no tienes por qué hacerlo bilateralmente solo de tu circunscripción. O sea, en este caso la Comunidad Valenciana pues podría ser perfectamente nuestro ámbito de actuación de defensa de nuestros intereses. Hay mucho trabajo que hacer. Esta mañana teníamos la entrevista, precisamente un debate de todos los grupos políticos, y estábamos comentando, echábamos lista de todas las necesidades, y nos parece mentira que con tantos años que llevamos de democracia haya tantas asignaturas pendientes. Una de ellas es la financiación. Bueno, por supuesto, la financiación, las infraestructuras, la necesaria inversión que periódicamente hay que hacer desde el Estado, que es el que tiene esas competencias en todo lo que es red ferroviaria, red de carreteras, etc. Entonces es verdad que luego los partidos que hemos estado en el gobierno a veces dicen, es el bipartidismo que se van echando ellos unos a otros. No, yo creo que aquí las hojas de servicios de cada uno tienen que ser las hojas de servicio. Nosotros estamos muy orgullosos de que hemos sido el gobierno que dijimos que íbamos a traer el AVE a Valencia y Alicante, y trajimos el AVE a Valencia y Alicante. A Valencia nos dio tiempo hasta inaugurarlo, en Alicante ya terminamos la obra adjudicada y licitada y adjudicada, y luego se inauguró 3 meses después. Pero bueno, es que eso a nosotros lo importante es hacerlo. Las reformas, las mejoras del aeropuerto de Valencia, el aeropuerto de Alicante, todas esas cuestiones son infraestructuras y mejoras que tienes que hacer. Y eso lo tienen que llevar, aparte de los gobiernos, que lo lleva el gobierno de la Generalitat, tiene que haber una buena unión con el poder legislativo, con los diputados que tienes, que son los representantes de los ciudadanos en el Congreso de los Diputados, y estar continuamente atentos a las necesidades. Yo creo que esa valencianía la tenemos que ejercer, y desde luego por mi parte encantada de aunar, porque nosotros tenemos un grupo nacional potente, porque el Grupo Parlamentario Socialista es un grupo muy potente, de aunar siempre todos los intereses valencianos y valencianizar. Mi objetivo es valencianizar ese gran grupo, y lo hemos hecho, porque lo hemos hecho ya en 2 o 3 ocasiones recientemente, en ciertos recursos de inconstitucionalidad que necesitan un número de diputados para poder hacerlo, para que esta comunidad reciba lo que tiene que recibir y lo que necesitamos. Agarra esa idea. En lo que esteu actualment d'acord tots els grups polítics és que la nostra comunitat no està ben financiada. Trobes, a veure, evidentment defensaràs a Ximo Puig, però el que jo m'estic trobant parlant en la resta de líders polítics, tilden d'exagerat o que no era precís la proposta de Ximo Puig de la inconstitucionalitat dels pressupostos, de tirar-los enrere per a que la nostra comunitat estigui financiada com cal i com pensem tots que es mereix. S'ha passat un poquet Ximo Puig o és el que tocava? Pues mira, yo creo que toca hacer todo lo que se pueda y no se debe de demorar. Uno podría plantearse, estamos pidiendo una reforma de nosotros, el Partido Socialista, llevamos adelante las propuestas de reforma de la Constitución para que se consolide una relación estable con las comunidades autónomas, ni siquiera aparecen detalladas, o sea que la reforma de la Constitución realmente es una necesidad. Tiene que detallarse desde la propuesta que nosotros hacemos de un Estado federal donde quede muy bien recogida esa relación entre las comunidades autónomas del Estado en competencias y en financiación, pero todo eso va a tener un recorrido. Nosotros ahora vamos a una etapa legislativa en la que vamos a estar varios grupos en el Congreso de los Diputados, que tendremos que lograr acuerdos, y digamos que ese es un escenario que se abre pues a por lo menos 2 años vista lo que pueda ser toda una reforma de la Constitución. ¿Y mientras tanto qué? Mientras tanto yo creo que como responsable político él tiene que estar ejerciendo, porque si no lo hiciera se le exigiría, le sería exigible. Entonces ahí ha habido una cuestión que no hay que olvidar.
y es que el Partido Popular, en un exceso absoluto, ha cogido y tienen mandato, por ganar las elecciones, tenías un mandato de 4 años, 4 años son 4 presupuestos, 4 años no son 5 presupuestos. En ese 5º presupuesto nos ha puesto la banderilla a los valencianos. Entonces, por eso yo ahí sí que me indigno un poco. Es diuen que no. Pues nosotros te decimos que sí, porque chequeamos los presupuestos que están destinados y nos siguen faltando, estamos a la cola de la financiación de todas las cuestiones que nos interesan, desde I+D+I, desde las políticas activas de empleo, desde las infraestructuras. Hacemos un repaso desde el eje cantábrico, aragonés, que necesitamos para que el ferrocarril llegue al puerto de Sagunto, lo miras y dices, nos clavan la banderilla. Entonces, ahí sí o sí. A lo mejor él lo ha hecho por tenerlo controlado el presupuesto, cosa que me parece muy poco democrático porque van a haber unas elecciones. Pero en realidad a nosotros, desde luego, como Partido Socialista, nos sirve para ver que no iban que no van por el buen camino, que el Partido Popular respecto a Valencia no va por el buen camino. Entonces, esa es la circunstancia en la que entiendo perfectamente que un presidente de la Generalitat se plante y diga, mire usted, aquí una cosa detrás de otra, mientras negociamos todo lo que tenemos que negociar y además tiene que ponerse en marcha, constituirse el nuevo Congreso, esto va por delante porque con ese presupuesto uno que está gobernando no puede cumplir los servicios. Amb la mirada en el 20 de desembre, son unas elecciones para mí históricas, porque n'hi ha més opcions que mai. Uh-huh. Està ese percentatge grandíssim, perillós, de 30-40% de l'electorat que encara no té clara la seva opció de vot. A qui li teniu por? Al PP o a Ciudadanos, que està com en medio de bisagra? Yo lo que tengo miedo es a que engañen a la gente. Yo lo que tengo miedo es... Así siento un poquito por la tangente. Pero no, ve, ahora vuelvo, pero ahora vuelvo. Torna, ahora torna. Vuelvo. Me voy, vale, pero va. Vuelvo. Yo es que soy de letras, entonces yo primero lo explico y luego vuelvo. Va, vamos a ver. A mí soy muy respetuosa, por supuesto, con todas las opciones políticas. Cada uno tiene que sentirse en lo que está. Vamos a ver, el Partido Popular, pues ya sabemos lo que es, Partido Conservador y tal, tenemos muy claro lo que ha hecho. Ahora viene, tenemos muy claro lo que ha hecho porque es que los datos están ahí y para la Comunidad Valenciana ha sido absolutamente lesivo. Ahora viene y viene a cerrar la campaña, bueno, viene a inaugurar la campaña electoral aquí, viene a cerrar la campaña electoral, a lo mejor hacen toda esa descarga de famosos y famosillos, porque las personas, es normal, se dejan llevar mucho por el famoso, la imagen que dan las televisiones. Entonces, un partido que está en el gobierno, está en Madrid, pues en cuanto vienen a venir, la gente dice, pues es que nos hacen caso, nos hacen caso. No, es una tomadura de pelo, no nos hacen caso. Vienen a pedir el voto, a llevárselo y a irse otra vez y a hacer lo mismo. Entonces, a mí lo que me molesta es que en este periodo tan crítico, donde es verdad que hay muchas personas, y eso también da una idea de que hay una cierta pérdida de ideología y hay una cierta pérdida de valores. Lo normal es que uno vaya sabiendo y vaya madurando en el tiempo las opciones y quién te gusta y quién no y quién se te acopla. No, ese 30% hace un poco ese de cambio de que, pues a ver quién me da más o a ver en qué estamos más. Y dicho por el otro lado, nuevos partidos emergentes, por ejemplo, Ciudadanos. Bueno, pues Ciudadanos ahora mismo es el telemarketing personificado. ¿Penses que es eso? Yo tengo una visión. Mira, abans le he preguntado a Elena Bastidas, el PP, si, y le he dicho, a veure, una pregunta compromesa, sigue sincera. ¿Ciudadanos es la marca blanca del Partido Popular? Y me ha dicho que no, que absolutamente que no. Yo pensé, a veure, eso, opinión de Ponsoda, que es más fácil que si tenían que pactar, pacte Ciudadanos en el PP que no en el PSOE, o no, no sé. Ciudadanos, vamos a ver, Ciudadanos en el espectro político es centro-derecha. Y si no lo es... Es diuen que no, ¿eh? Escúchame, si no los están engañando a los ciudadanos, es muy gordo. Porque tú te coges las encuestas del CIS y durante no una, ni dos, ni tres, durante el último año, los ciudadanos, en las encuestas del CIS, hay una pregunta que le dice dónde ven a cada uno de los... ¿Dónde se ven a sí mismos? Que son preguntas muy interesantes. Dónde al que le están entrevistando se sitúa políticamente y luego te preguntan dónde ve a... Y es una encuesta de unas 2.000 personas. ¿Dónde ven a los partidos políticos? Entonces, la gente lo tiene muy claro, en una escala del 1 al 10, en la derecha, en la parte de la derecha, sitúan al Partido Popular, en la parte centro-izquierda nos sitúan a nosotros, más a la izquierda de ya, como digamos, del 6 al 10, o sea, a la izquierda de la izquierda nuestra, a Podemos, y en la parte centro-derecha, es decir, entre nuestro centro y el PP, sitúan a Ciudadanos. El centro no existe.
El centro es verdad que es un centro relativo, o sea, que el centro está en la distancia en que estemos nosotros, pero nosotros somos tradicionalmente un partido de centro-izquierda. Somos de izquierda, pero gobernamos para la mayoría. Vamos a ver, nosotros no somos radicales de imposición. Nosotros somos un gobierno de progreso, de izquierda, socialdemócratas, que tenemos un ideario que es crecimiento económico compartido. Forma parte de nuestras señas de identidad las cuestiones sociales, que nadie se quede descolgado y la igualdad de oportunidades y la justicia social. Nosotros es que es cuadriculado. Ahora bien, cuando uno llega y empieza con una gran puesta en escena, que sí que es verdad que un partido emergente que no viene de acciones de gobierno en el tiempo, que puedas tener un desgaste, como es lógico, pues puede despertar mucho el encanto y la ilusión. La novedad, ¿no? Eso me parece fantástico. Lo que no me parece fantástico, vamos, que lo entiendo. Lo que no me parece ya tan honesto, es la ambigüedad. Yo estoy aquí, pero está allá. Nosotros pensamos sinceramente, no sé cuál era la pregunta a la señora Bastida, pero nosotros desde luego pensamos que es derecha y nueva derecha. O sea, que es neoliberalismo y que desde luego quien espere que haya alguna consideración de prestaciones sociales en los momentos, no, será desde el punto de vista, se podrá hacer siempre que el mercado lo permita, pero no haciendo un esfuerzo, haciendo un hueco en los presupuestos o en el mercado. No será un objetivo, será si sobra. Última pregunta, breve, comprometida. ¿Será sincera? Todo lo que pueda. Ahora, tenemos al vostre candidat. Yo pensé que té molt bona prensa. PP, Mariano Rajoy, torna a presentarse, tot i el seu desgaste, que és evident. Li tindríeu més por al PP si en lloc de Mariano Rajoy s'haguera presentat Soraya, que a més va als debats i no va Mariano? Mira, yo creo, bueno, también hay un componente de opinión personal, vaya por delante. Por favor. Esta no es la opinión corporativa, no lo sé cuál será, pero bueno. Puedes donarme las dos, pero claro, me agradaría saber la personal también. Bueno, pues te voy a decir la personal porque es lo más fácil. Vamos a ver, el Partido Popular, yo creo que el Partido Popular hubiera sido más inteligente si hubiera buscado otro candidato. Soraya, por ejemplo. Hubiera sido por lo desgastado que está él, por ser el presidente de los sobres, el presidente que ha coincidido en todas las épocas de corrupción. Ese señor, en cualquier país europeo, yo es que en eso no tengo término medio, ese señor, en cualquier país europeo, tendría que haber dimitido. Acuérdese la gente cuando decían, váyanse, nos decían a nosotros cuando ha habido algún caso de corrupción que hemos cerrado, que hemos perseguido y que eso ya forma parte del pasado. Ahora bien, este señor continúa ahí. ¿Por qué? Pues yo pienso que si ese señor hubieran puesto en marcha el mecanismo de la sucesión, se hubiera venido bajo el Partido Popular tal y como está. Entonces van un poco como apalancados allí con la figura de este hombre, pero es como el último bastión. O sea, si al Partido Popular en estas elecciones los ciudadanos le decimos lo que le tenemos que decir, es el mejor favor que se puede hacer en la democracia. Que se vayan, que se regeneren y ya verás cómo duran años poniéndose de acuerdo. Está muy mal. Dicho lo cual, si hubieran hecho ese recambio, hubieran puesto a una persona que aparentemente no estuviera tan comprometida, pero el problema es que es como poner una guinda, ya, como poner una decoración. El problema no es la persona. No es solo. Claro. ¿Te entra más por la vista? Te lo facilita, por eso lo han mandado a que vaya por ahí haciéndose la simpática y vaya a bailar a los platos de televisión, porque eso no es una cosa natural. O sea, una cosa es que tú, en un momento dado... Marketing. Tornemos a la parábola del bien, marketing. Bueno, puede ser, pero sobre todo cuando alguien... Imagínate la gracia que le hará a todos los que se han quedado sin becas, a todos los que no tienen ninguna protección social, a todos los abuelos que les están congelando las pensiones y que tienen que mantener a sus hijos porque están parados. Cuando el país está todavía pasándolo tan mal, a mí me parece una frivolidad, sobre todo yo creo que un poco por respeto por las cosas que han pasado y lo que han hecho. Anna, moltíssimes gràcies per donar-nos uns minuts del teu preciós temps. Molta sort. Moltes gràcies. Que guanyi el millor i que qui entre, com diu ma mare, que ho torni a dir abans que ho he dit en la Bastida, ma mare diu, fill meu, qui entre que ho faça bé. Exacte. Vale. Eso es que... Suerte, Anna. Muchas gracias. Gracias. Així acabem per avui, no tenim temps per a més. Esperem que vos hagin agradat els programes especials d'aquestes dues setmanes. Pròxim dijous tornem a la nostra dinàmica habitual i als continguts propis de Festa, Carretera i Manta. Molt bona nit, gràcies per la vostra atenció i diumenge que ve que cap persona es quedi a casa. Fem tots honors a la Festa de la Democràcia. Adeu.